El que destacaria de fet la residència d'Infermeria Familiar i Comunitària a la Unitat Docent Multiprofessional de Barcelona X ha estat que en tot moment m'he sentit molt acompanyada, han donat resposta a les meves preguntes i sobretot destacaria que tots els CAPs que ofereixen per formar els residents d'infermeria tenen molt de potencial. Sobretot destacaria l'acompanyament que té el resident durant els 2 anys de residència, perquè estan tutoritzats per tutores molt potents, en equips molt bons, i que tenen un contacte continu. És una unitat docent que escolta els residents i que sí que la intenció és anar millorant, i per tant els residents són punts importants per millorar i que cada promoció doncs, tingui una millor qualitat de la seva residència i que adquireixi les competències cada vegada amb un aprenentatge de més qualitat. I la implicació, sobretot, de la unitat docent cap als residents, del seguiment dels residents cap als tutors.